Aquesta tarda els estudiants de secundària i universitaris s'han manifestat pel centre de Barcelona sota la plataforma Estudiants 9N. Estan en contra de la decisió del Tribunal Constitucional i reclamen que la votació s'acabi fent. Manel Elias, hi ha participat molta gent? Doncs calculem que cap a 2.000 persones s'han mobilitzat pel centre de Barcelona aquest vespre. És l'acte més multitudinari d'aquests 2 dies de protesta, però val a dir que s'han fet molts actes a molts instituts i universitats del país, però les xifres de participació són més aviat discretes, sobretot si tenim en compte que darrere de la plataforma Estudiants 9N s'hi agrupen els principals sindicats d'estudiants del país. En qualsevol cas, com hem vist tantes i tantes vegades, avui de nou una mobilització que acaba aquí, a la plaça de Sant Jaume, davant del Palau de la Generalitat, però aquesta és una protesta atípica perquè estem acostumats que els estudiants es queixin directament de les polítiques que desplega el govern. Avui no és així, podríem dir que hi ha sintonia, com a mínim, en 2 punts principals, en contra de la sentència del Tribunal Constitucional i també a favor que es voti el dia 9, però els estudiants són més contundents. Un dels crits que més hem sentit avui és contra la sentència, desobediència. Un missatge cap a Madrid de no acatem la vostra suspensió i és un missatge a Mas també, és un missatge al govern de la Generalitat. Volem que posi les urnes, no ens val una consulta popular com la d'Arenys de Munt i les que hi van haver-hi després i no ens serveix tampoc unes eleccions plebiscitàries.